Bé, gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda i també gràcies a les famílies que veniu fora de l'horari habitual de l'activitat i que algun cop durant aquest trimestre us ha tocat, en comptes de venir a les 7 o quarts de 8, venir a aquesta hora per l'esforç d'organització que significa i que també us volem agrair. Aquí tenim els dos grups de Badú. Estem molt contents de com hem treballat. Són cantants que han fet una molt bona feina amb molta atenció i des del punt de partida que teníem han sigut capaços d'anar millorant. De totes les cançons que hem fet, farem una mostra, hem fet 7 o 8 cançons i en farem 4. Hem comptat també amb l'acompanyament de l'Anna Serret, que ens ha ajudat moltíssim a assajar i també un aplaudiment per ella. I la primera cançó té una cosa curiosa per ells, es diu La cabina telefònica, i és que ells han nascut en un moment en què ja no hi ha pràcticament cabines telefòniques i pràcticament no sabem de què estem parlant. No sabem que s'havia de girar aquella roda, que si de sobte deixaves anar el dit abans d'hora havies de penjar i tornar a marcar tots els números, si volies saber l'hora marcaves un número o el temps, etc. Llavors això ho hem après una mica gràcies a aquesta cançó que ens agrada molt, que es diu La cabina telefònica. Com hem vist, acaba amb aquesta confusió de que hi ha un encreuament de trucades, coses que ja no ens passen però ens havien passat anys enrere, no? De sobte parlaves amb 3 persones a la vegada. Bé, la següent cançó és aquesta cançó d'un gat i un gos i és la història d'aquests dos animals i cada animal vol cantar una cançó diferent. Primer es barallen una mica, doncs no, jo vull que la meva cançó sigui la primera i després ja veurem. I al final decideixen que és millor, i s'ho passaran millor, si intenten cantar junts i trobar alguna manera de fer una cançó on surtin les cançons dels dos animals. Una mica, en comptes d'haver aquesta confrontació, anem a construir alguna cosa junts. Doncs d'això parla aquesta cançó. Un gat i un gos cantaven una cançó i el gos va dir